tots i a totes, benvinguts al programa de la Brava, que com ja sabeu és el més jove de les Terres de Lleida. Presumptament. Adjudicat, aquí ho hem adjudicat. Vull dir, ja està, no es pot canviar. I ja aneu-vos acostumant. És el més jove de les Terres de Lleida. Si no, que vingui aquí algú, a Emun FM, i ens ho digui. Nosaltres som la Laia, l'Ivan i la Judit i aprofitem també per saludar a aquells que ens esteu veient en directe des de Twitch. Ei, i voldria remarcar que aquesta setmana tenim un realitzador que està a tope avui i tenim una ajudanta que també està en ello. És que clar, no ho podeu veure, però ara sí hi ha algun moment que podem girar una miqueteta la càmera. I tenim, sí, l'Adam, que era l'ajudant de realitzador, però avui és realitzador principal, perquè el Javi no ha pogut venir. I també tenim a l'Aivet, que també doncs, l'està ajudant. I la veureu després, perquè avui, com que fem un espectacle, aquí en directe... No facis spoiler. Bueno, ara mateix ho explicarem. Vale. Doncs avui nosaltres hem tornat a aquestes vacances curtes de Setmana Santa, però tampoc ens hem deixat de veure perquè la setmana passada també vam fer un directe a Twitch amb el sofà de la Brava, que és així una invenció rara que vam fer per a aquestes vacances. Doncs per qui no ho sàpigui, per qui no vagi poder assistir a la cita que teníem nosaltres al sofà de la Brava, és un programa sense guió, a diferència d'aquest, que el farem a casa, des de casa els dies que no puguem fer el programa des de la ràdio, com va passar divendres passat. Sí, divendres, va ser divendres? No, va ser diumenge passat. I ho farem normalment els divendres, no? És un espai, el sofà de la Brava és un espai que ens serveix per conèixer-nos a tots una mica de manera més propera, també parlant amb vosaltres, interactuant més directament. Ho farem a partir de les 10, que és les 10 de la nit, que és un horari on es pot parlar una mica de qualsevol cosa. No és tant com les 11 del matí que passa aquí a la Brava, sinó que al sofà és una mica sessió en golfa, no? Clar, és una hora que no li podem dir a l'Ivan que no digui paraulotes. No. Vull dir, el podem alliberar una mica. A més, està des de casa i no li podem dir ei, exacte. saps? Podem dir qualsevol cosa, de Molt fet. còmode el sofà de la Brava. És còmode. És còmode, no? Ja cadascú s'ha ficat el seu coixí per estar més còmode. Sí. I farem de tot, podem jugar a jocs. Vam fer l'altre dia una tier list sobre pel·lícules d'animació. Sí? Molt interessant. I tenim moltes coses més preparades pel sofà. I a Vam també més- recomanar unes noies. Ah, sí? Ho vam Bueno, dir. de fet, vam parlar amb elles perquè el bo del sofà és que s'hi pot assentar qualsevol i com que estem des de casa, doncs se poden assentar a parlar amb nosaltres al sofà. És gran el sofà. És gran, és immens. I cabem tots al I sofà. cabem tots al sofà. I a més volia dir una altra cosa, a més podem servir-lo com a confessionari, si ens voleu dir alguna cosa. Confessions de tota mena. Opcions anònimes, també. Estarem clar. oberts a tot. Doncs aquesta setmana també estem de celebració aquí a la Brava, perquè a part d'estrenar el nou format del sofà, també estrenem nova plataforma. Avui és el dia que ficarem el peu a TikTok i el cap i tot, i posarem perquè publicarem el nostre primer vídeo, que de fet doncs, vau triar tots vosaltres a Instagram. El vam publicar ahir, us vam publicar 3 opcions. Vam publicar 3 opcions fàcils, Relativament fàcils, i el que era una mica més complicat durava menys temps, o sigui que no hi hauria d'haver cap tipus de problema. però dels més fàcils vosaltres heu decidit escollir el més complicat. Ei, que no passa res. Però això ho hem de tindre en compte, també. Per això no ens n'oblidarem d'això. Doncs estigueu atents perquè tot l'enregistrament el farem en directe, sense talls ni trampes, si tot funciona bé. Aquí des del control fan no, així amb el cap. Ho veurem, doncs ho podreu comprovar si us quedeu fins al final del programa. Però abans de l'espectacle intentarem fer un programa normal, entre cometes, i parlarem d'alguns tips essencials per a ser un bon tiktoker, que el teu vídeo es faci viral, perquè aquí a la Brava el que volem és que vosaltres triomfeu, igual que nosaltres ho estem fent ara mateix des de Twitch, i des de YouTube, i des de totes les plataformes volem que vosaltres triomfeu des de TikTok. I també la Laia ens parlarà d'algunes persones que ho estan petant ara mateix i que realment guanyen tants diners que s'estarien banyant en or. Sí, si no ho fan ja. I aquesta setmana també estem molt contents perquè tornem a tenir a l'Ivan aquí a la ràdio, el podem tocar. El podem tocar, podem interactuar amb ell directament, que sempre està molt bé.
I ens parlarà del seu particular verdader o fals avui sobre TikTok. Ha sigut complicat aquest, Sí? Jo, com que el TikTok no el porto molt bé, m'he ficat algunes paraules que dic, això no sé que existeix. Jo per aquí no m'hi fico. T'ho hem posat una mica difícil. Certament. Bé, doncs, si esteu preparats, comencem. Com tots sabeu, actualment TikTok és la plataforma estrella de totes les xarxes socials, sobretot entre els més joves. De 20 cap a baix, nosaltres encara el toquem Toquem una mica el sostre. una mica. De 20 cap a baix. De 20 cap a baix, sí. La gent de 21-22 no... Sí. Ei, no, tu tens 21? Ui, Fora. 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 la Fora. setmana que ve... Bueno, però que cada cop més hi ha gent de totes les edats, no? De fet, ara mateix, si no ets a TikTok, no ets ningú, perquè en aquesta xarxa social és on sorgeixen moltes de les tendències o dels continguts virals de tot internet. Aquesta plataforma va sortir a la llum fa uns anys, però durant el confinament va veure com es multiplicaven el seu nombre d'usuaris i de continguts. De fet, hi ha molta gent que l'any passat la va descobrir, va dir, què és això? I ara no se'n pot desenganxar, més o menys com li va passar a la Laia. Una pregunta, tu que tens TikTok també, Judit? Sí, ara estem amb aquesta càmera d'aquí. Sí. Tu que tens TikTok també, quan te'l vas descarregar? Perquè jo ja tenia el que era abans Musical.ly des de 2016-2017. Després me la vaig desinstal·lar perquè no em cabia al mòbil, l'espai, els mòbils d'abans és això el que tenien, que no podies tenir tantes aplicacions. Eleccions, o WhatsApp o Musical.ly. Exacte, i com que Musical.ly no m'anava gaire bé, també em feia molta vergonya penjar coses, vaig dir, doncs me la borro, i aquesta quarantena, fa un any ja, me la vaig tornar a descarregar. Jo tenia Musical.ly, però gravava vídeos... És que anava a l'ESO i gravava vídeos d'humor. Quin any era Musical.ly? Quin any va ser el boom? Doncs 2016 per ahí. Pues recorda eso, Ostres, fa tant, Sí. vull dir. Sí. Eren els típics vídeos que feies mentre havies d'estudiar i dius, no, millor vaig a fer un Musical.ly, no?, perquè tindré més... Sí. Clar. Bueno, com si això no passés ara, no? Com si això no em passés ara a mi. També és veritat. També ens agradaria saber, els que ens esteu escoltant, si teniu descarregada de TikTok, si esteu superenganxats perquè allò és un forat negre. O si hi ha gent que encara està a Musical.ly. Sí. No està, ja no existeix. No existeix. Van fer un rebranding de Musical.ly, va passar a TikTok i Va s'ha ser quedat. rebrand. Sí. Ivan, tu com a bon informàtic ho hauries de saber, això. Santo. Doncs mira, aquí al xat ens pregunten que són... Bueno, hi ha un usuari que és la resistència i que ell no en té. No en té, però bé que li agrada que li passin TikToks a vegades de tant en quant. Els més bons, els amics li passen. Aquí han exposejat a gent, no? Trobo. És que al cap i a la fi te l'hauràs de descarregar, perquè jo feia el mateix. Me mirava sol el que me passaven, però és que se fa molt incòmode accedir a TikTok a través del navegador. I te l'hauràs de descarregar, ho sento, Black Natch. No seràs la resistència. Actualízate, Nacho. Mira, un altre usuari li diu actualízate. És que, clar, estem a 2021. He tingut que mirar la data, perquè no estava del tot segura. Bo. Doncs bueno, nosaltres des de Planeta Jove, com a bona plataforma de continguts que som, de Lleida, i hem de ser dins. De fet, ja estàvem fent una mica de tard, però la veritat és que no hi érem encara perquè ho volíem fer bé. És a dir, volíem entrar per la porta gran de TikTok i començar a triomfar. I això s'ha de saber fer molt bé. Ara pensareu, això és impossible, me cauen els cascos i tot. Doncs no ho negarem, però aquí a la Brava ja sabeu que ens agraden els reptes. Home, Són massa de reptes aquí a la Brava. molt. Ah, que sí? I creiem que ens en sortirem força bé, ja ho veureu, perquè parlant de reptes, el que farem avui durant aquest programa és que gravarem un TikTok que vau escollir vosaltres. Si us sembla bé, el mirem, és el TikTok d'Addison Rae i la seva mare, i és el següent. Com el veieu? Jo
Jo faré el que podré. Hem de dir que vam fer una tria de 3 TikToks diferents, un amb la Charlie d'Amelio, que també en parlarem avui, un altre amb la Addison, que és aquest que heu vist, i un altre amb 3 nois, que ara mateix no sabem qui són. Els van penjar les històries d'Instagram i vau triar el més difícil, però també el més curtet. Vale, també s'agraeix. També s'agraeix. També us dic que aquest vestit que porta la mare de l'Addison Rae no el tenim. Per si us pensàveu que el portaríem. Ja me'l ficaré jo, no us preocupeu. Ah, sí? Doncs te quedaria molt bé, que sí? t'afavoriria molt bé, la veritat. Doncs bé, nosaltres l'intentarem imitar, també com puguem, s'intentarà, ja us avisem ara, però també hem de dir, que és el que estàvem dient ara, que hagués pogut agafar el més fàcil. Sí. Perquè heu anat allí a pillar. Però així ens Haurà de serveix, dir a pillar. els guardem a la recàmera per fer-ne més i tenir més contingut que penjar al TikTok de Planeta Jove. Sí, perquè obrim TikTok, però després ja veurem què publiquem. Vull dir, No seran només balls. Clar, si hi ha algú també que ens està veient, aprofitem per fer una mica d'espam i es vol unir al nostre TikTok de Planeta Jove, Ei, estem aquí més estem. que oberts, Doncs bueno, mentrestant no arribem fins al final del programa, doncs haurem d'aprendre com fer els TikToks, perquè aquí la Laia realment és una crack, però l'Ivan i jo, que em vaig quedar musicali, doncs Som no. més apuradets. Som més apuradets, perquè jo li deia abans a la Laia, dic, i escolta, per què no gravem el TikTok en càmera lenta? I em diu, Ui, no es pot pas No gravar un pot TikTok ser. amb càmera amb velocitat alterada perquè quede de musical i quede de l'any de la picó. clar. Ho ha dit sabent el que perquè me deia. vaig quedar Ho ha allí, dit sabent el que deia. me vaig quedar allí. Jo... Doncs per fer-ho bé, jo he dut a terme un estudi en profunditat dels TikToks més vistos de la plataforma per veure si ens podem copiar, inspirar en alguns trucs de famosos tiktokers i així també fer-nos unes superestrelles d'aquesta plataforma. Sí? Per Som-hi. tant, comencem. Primer de tot, si el que volem és triomfar amb el nostre vídeo, i ho volem fer ràpid, ho volem fer ja de ja, us ha de quedar clara una cosa. No us feu un guió, ni te plantegis com te faràs el vídeo. Això m'agrada. No feu el que fem aquí a la Brava, de que cada dissabte a les 12 ens escrivim un guió. A les 12. A les 12, sí, quasi, a les 12. A les 12 de la nit. A les 12 de la nit, si algú entra al drive de Planeta Jove / La Brava, veurà la Laia i jo escrivint com unes Escrivint a màquines. tope, descarregant imatges, descarregant vídeo. Algun dia tindria que estar jo per allí, però... Però no, l'Ivan se fa el guió a part. L'Ivan és un altre tema. Per tant, si tu el que vols ser és tiktoker, l'únic que has de fer és obrir el mòbil i començar a gravar. Ni tu has de pensar. Perquè una de les coses que he après després de veure uns quants TikToks virals és que agrada tot el que sigui random. I l'espontanietat. Tot el que sigui imprevist, inclús estrany. Per tant, us ensenyo el següent TikTok per a que us aneu fent una idea de com ho heu de fer. Us explico una mica. És un vídeo que hi ha un home, bastant boomer, la veritat, anant en patinet i bevent un suc amb un color així vermellós. Un vídeo un tant estrany. Ei, Borra, que és mi padre. 12,7 milions de visualitzacions. Com us heu Què quedat? vas dir? 12,7 milions de visualitzacions. Està molt bé. Per ser el que és, Són dues Catalunyes, està molt bé. Són dues Catalunyes? Són dues... Saps? 5 milions de futurs, Catalunya. Llavors 7,5 milions serien... Ja, serien 15, però bueno, Ah. a prop. Bueno, ui, amb aquests números. Ets tu el de números, Ivan. I teòricament Que t'ho soc jo. digui jo. Després d'haver gravat aquest vídeo random, anant amb skate o explicant també qualsevol xafardeig, perquè els xafardejos també tenen bastant èxit, i sobretot si són amorosos. El segon consell que has de seguir és aprofitar les tendències o les cançons que estiguin fent en aquell moment i fer-les al teu estil. Més o menys el que farem avui al És el programa. que farem avui. Un exemple de tendència que va sortir fa uns mesos amb la versió medieval de la cançó de Shakira, Hips Do Not Lie, on la gent aprofitava per fer reflexions de tot allò que sona com arcaic.
com a vell. Un exemple és el que us ensenyo a continuació, on apareixen frases del llenguatge que utilitzem quan escrivim un correu a algun professor. És que és molt bo perquè em sento molt exposed. Me'n recordo que nosaltres no estem veient els vídeos que estem projectant, però hi havia paraules com salutacions cordials... Sí, Atentament. li rogaria que sisplau. Que sisplau. Sí, sí. Cordialment, salutacions... Sí. Sí, total. Mi senyor, saps? Però és veritat, és un llenguatge que utilitzem quan ens posem en contacte amb un professor que després llegeixes el correu i dius, però... Sí, i més si li estàs demanant una cosa a aquell professor, perquè si només simplement és per notificar-li alguna cosa, vale, però si li vols demanar revisió, tutoria, matrícula, això de demanar matrícula és que sona... Però passa. I s'ha de fer, i més nosaltres que estudiem comunicació, vull dir, allí és on s'ha de veure més els nostres dots comunicatius. Clar, a mi m'encanta escriure correus. Mi també és com... Estimat, benvolgut! Te sents escrivint així al teclat, aixecant les mans. Sí, i després quan dius salutacions cordials, dius I després poses enviam còpia a correu electrònic. Sí, per comprovar, i després te'l tornes a llegir i tornes a dir Aquí acaben de dir una cosa que me reflecteix molt. Sí, quina? Jo no demano matrícula, jo demano perdó pel 2,3. Clar, tot depèn de la carrera. Sí, clar, depèn de la persona també. Jo poques, crec que n'he fet. Quantes n'he demanat? Sí, però m'han sortit fail. A veure, algunes s'han de demanar perquè el professor a vegades passa de tu i si tu no li demanes, llavors quan li demanes diu sí, i tant. Pues no, dis-m'ho tu. Però matrícula, en plan, jo puc tindre un 5 i dir que matrícula. No, has de tenir millor... T'has d'assegurar que tens millor nota que ningú, si no, on vas a demanar? Jo vaig descobrir aquest any, vull dir, normalment les matrícules això te la posen doncs perquè tens bona nota. Enginyeria, un 5 és bastant és matrícula. Bona nota. Hauria de ser-ho, no? Dins de la mitja. Doncs, i la Laia em va dir, que si la demanes, hi ha la possibilitat que el professor desperti i digui, doncs te la poso. Però has d'estar super segur de que tens bona nota. Pues jo pensava que sí, però va sortir fail. Va sortir fail a mi. Però bueno, estàvem allí el nou, però hi havia algú, que sempre hi ha algú, sempre és millor que tu. Després d'aquest tip, passem al següent, i és un de molt important, però ja no sol aquí a TikTok, sisplau, a totes les plataformes. I és els hashtags. Com se diu en català? Hashtags en anglès, hashtags. No, en català tenen un nom, Etiquetes. Etiquetes? No sé si és el mateix, Sí. No es refereix al tag d'Insta, sinó etiquetes de hashtag. Vale. De Twitter. Vale, doncs ja està bé que ho sapiguem en tots els idiomes perquè això és molt important. Sabeu com se diu tuit en català? A mi m'encanta aquesta paraula. Piulada. Una piulada. M'encanta. És molt bonic. És veritat. Doncs, per tant, si vols que et vegi més gent a part dels teus amics i els teus companys de carrera, has de fer servir hashtags estratègics. Però, sense passar-nos amb els hashtags, perquè si no semblareu boomers. No, i a part que com més hashtags posis, una mitja de 3-4 se n'ha de posar, que això ho he vist amb algun TikTok, perquè si en poses més és com si no en posessis cap. És que a part fa mal a la vista, vull dir, la gent que fa... No sé si us passa que a Instagram algú, normalment acostuma a ser gent gran, a les publicacions, a vegades funciona bé per posicionar el post, però la gent que posa Instaday, Instafoto, funny, Insta-like, follow for follow. Això. Sunday. Això s'ha quedat molt atrasat. Pick up the day. Això ho recordo que estava de moda, entre cometes, a l'ESO. Rotllo 2014, 2015... Vale, però ara ja actualitzeu-se, Sisplau. Podríem fer un curset de boomers algun dia, ho sabeu? Curset de boomers a les xarxes. I realment ens faríem d'or perquè hi ha molta gent gran. Jo crec que a vegades sóc una mica boomer, tot i ser jove, i que es vol actualitzar. Jo sóc molt boomer. Vale.
Per tant, tu, com a boomer que ets, publiques un vídeo a TikTok i per tenir content a l'algoritme, aquests hashtags que ara posarem aquí baix són els que heu de posar. For you page, FIP, TikTok, viral, trendy. També hi ha hashtags que els he posat per aquí baix que són comedy i funny. Però aquests sols els podeu posar si esteu realment segurs, si feu gràcia, perquè si no sou graciosos, aquests hashtags us desposicionaran de tot arreu. Per tant, quedeu-vos amb aquests hashtags. Si voleu, això farem com una classe virtual, feu captura de pantalla, us els envieu al correu, feu el que vulgueu. Però aquests són els hashtags estratègics. Hashtag lentejas. No t'enriguis perquè és veritat. El hashtag lentejas serveix a TikTok Espanya per aconseguir visites. Ah, sí? Sí. Doncs no estava enterada. Sí. I, bueno, ara el posen molt i també posen la versió de For You page a para ti. Sí, també. En català també Estic tocat. Estic tocat, que el vaig veure i vaig dir que original la persona que l'ha pensat. Hashtag estic tocat amb K, de Estic TikTok. tocat. Estic tocat. Estic amb C, Aquesta. tocat amb K, de I TikTok. aquí al xat doncs, ens donen més idees. Chupidiver, que aquest Chupidiver, aquest s'ha inventat perquè Aquest- aquest usuari no té TikTok, ens ha confirmat abans, o sigui que no li feu cas. Aquest no us posicionarà gaire. Després també hi ha el BLM. Black Lives Matter, Ah, és veritat. que això jo no ho posaria si no és un vídeo de Black Lives Matter de veritat, perquè te pot caure la de la bronca brutal, si no. I BDSM, que crec que també se l'ha inventat. No s'ha No, inventat, BDSM és una cosa que no direm. Perquè estem en horari infantil. Igual al sofà ho podem dir, però aquí no. Vale, doncs ens el guardem pel sofà, si voleu. Doncs bé, després d'aquests breus consells de TikTok, amb els que de ben segur us fareu d'or amb el vostre contingut, anem a la següent secció on parlarem de gent que realment sí que s'ha fet d'or i, com dèiem abans, es banyen en grans piscines dorades. I bé, suposo que hauran seguit els nostres consells. Ho comprovarem ara amb la Laia a la secció de... L'altra banda de l'Atlàntic. Doncs bé, l'estrella indiscutible de TikTok, com ja hem parlat algun cop aquí a la Brava, és Charli D'Amelio, de només 16 anys. És la més seguida de la plataforma, amb 112 milions de seguidors, i té aquest títol de la persona amb més followers de TikTok des de fa més d'un any. O sigui que no sembla que ningú li hagi de prendre el trono i la corona de TikTok. Anem a veure un TikTok de la Charli. Damn weird, come here boy. Bellcat, oh, sure you're rich, Raya wallet. Yeah, have it, here we it. Cartel, Beanie Man, Bounty Killer too. Roll the weed, bust a Dutch, I'll risk the two. Rocket toad. Doncs bé, aquesta era la Charli, pels que no l'hàgiu pogut veure en directe a Twitch. Era un vídeo d'ella ballant, que se li dona molt bé, perquè porta des de ben petita ballant de manera professional. I anem a conèixer-la millor. Va néixer i va viure fins a poc a l'estat de Connecticut, no sé si us sona, que està al nord-est dels Estats Units. Sí? I vivia amb la seva família, però a principis de l'any passat, de 2020, va veure que començava a créixer de manera exponencial a TikTok i van dir, doncs anem a provar sort, i tota la família es va traslladar de Connecticut a l'est del país, a Los Angeles, o sigui que es van creuar tot el país, només per provar sort, a veure si aquesta carrera de TikTok de la Charli tenia èxit. Ho podríem provar nosaltres a Los Angeles. Però La Brava a Los Angeles. Com se diu brava en anglès? De potato free. clar, depèn de com entenguis tu brava, per si entens mar brava o entens patata brava. Bueno, ja farem un restyling. Ja farem un rebranding, igual que va fer TikTok amb Musical.ly. Doncs bé, la Charli D'Amelio va ser la primera en arribar a 50 milions de seguidors i després també la primera a arribar als 100 milions de seguidors a TikTok i es va fer una festa i tal. I bé, és com... És molt gran aquesta xifra, imagineu-vos 100 milions de persones, seguiu-vos a tu i als vostres balls.
Ui, quin agòbio. Quin agòbio. Aquí al xat diuen Bravix. Increïble. Doncs, com dèiem, fa dos programes, em sembla, l'estiu passat, Charlie es va fer tan i tan gran i va tenir tants seguidors que marques tan importants com Dunkin' Donuts van decidir col·laborar amb ella i van llançar una beguda, la seva pròpia beguda, que es diu The Charlie, com van dir, i anem a veure el vídeo que tenim, el TikTok. So I just got the official Charlie drink from Dunkin'. Look, it says my name on the receipt. 1 medium Charlie cold brew. Since starting TikTok, Dunkin' has noticed how much I drink their coffee, how much I talk about them, how many times I've asked to marry them, but that's besides the point. We have been able to collaborate and be able to put my drink on the menu. Wow. Està dient que des de que va començar a TikTok, des dels seus inicis, Dunkin' Donuts va veure que a ella li agradava molt la marca i els cafès amb gel, i un dia li van dir de col·laborar perquè els hi portava fent molta promoció gratis de la marca, i Dunkin' va dir, i si l'agafem com a influencer que la pugui potenciar? I així va ser, i així ha funcionat. A part d'això, a part d'aquesta col·laboració amb Dunkin' Donuts, també tenim que Charlie va saltar, quan va saltar a la fama i quan més seguidors va acumular, va poder publicar un llibre, va poder publicar un podcast amb la seva germana, que també és tiktoker, Dixie D'Amelio es diu, una col·lecció d'esmalt d'ungles amb la marca Orosa, a veure si ho podem veure, i també amb la seva germana, i una línia de maquillatge amb la marca que es diu Morphe. També l'any passat, just abans del confinament que coneixem tots del març, la marca, el coneixem bé. Personalment el coneixo, sí. La marca Prada. Oh, Prada, Prada, de luxe, la va convidar a la Charlie a la Fashion Week de Milán, o sigui, imagineu-vos el nivell, això és que ho ha d'estar petant molt perquè una marca de disseny de luxe, diguem, Prada, va convidar a la Fashion Week de Milán. I seriós, vull dir que ja no és tant com el Dunkin' Donuts, que al cap i a la fi és menjar, que és, a més, una empresa que porta molt temps en el món de la moda. Exacte, i de l'alta costura, exacte, sí. Més famoses. Sí. Hasta la conec jo. Després, aquest 2021, fa unes setmanes, a veure si ho podem veure, la Charlie la van nominar per un Kids' Choice Award i, de fet, va guanyar el premi de l'influencer preferida. I la foto que esteu veient aquí està coberta de verd perquè li va caure el que es coneix com el famós slime dels Kids' Choice Awards, i a vegades amb algun nominat, quan va recollir el premi, li cau un cubo de slime verd, i així ho fan una mica més divertit i el deixen una mica en evidència aquella persona. Això fa molts anys que ho fan, no? Perquè sí. Em Sí, de ser petit i veure-ho. Moltes edicions del Kids' Choice Awards, aquesta no sé quin número era, però Déu-n'hi-do. I també se va fer una versió, diria, a Espanya d'aquest joc. Ah, no, al Super 3, diria. Ah, sí? Sí. Del Kids' Choice? Sí, parlaven en anglès, bueno, era com un concurs i que ella moco d'enquet verd. Sí. Ostres. Sí, Wow. ja ho buscarem. Bueno, ja l'ensenyaré després no és un concurs del Kids' Choice, és una entrega de premis, però sí. És una entrega... Ah, bueno, doncs aquí s'ho van adaptar com van voler. Aquí el xat, al Super 3 no seria slime, seria moquet de caragolet. Moquet de caragolet. No, És veritat, el Fish and Chips era... El Fish and Chips, però això era un concurs del Super 3, és veritat. Sí. Tens raó. Però era d'instituts o alguna cosa així, no? Sí, era de coneixement general, no? general, però era en anglès. anglès. Me sembla. Ah, d'anglès. Ah, clar, sí, de Fish and Chips és veritat, tota la raó, sí. M'ha fet molta gràcia aquesta aportació, però és que el moquet de caragolet seria aquí a Lleida. Vull dir, aquí a la Brava, si féssim una versió, moquet de seria caragolet. el moquet de caragolet. Això no queda seriós al programa. Continuem. Però, tot i tenir el número més gran de followers, tots aquests premis i totes aquestes col·laboracions amb marques famoses, segons la revista Forbes, Charlie D'Amelio és la segona tiktoker amb més ingressos. Com pot ser que la Charlie sigui la segona si acabem de dir que és la persona que té més seguidors de tota la plataforma i amb diferència, no? El Jeff Bezos de TikTok. No.
qui l'està sobrepassant en guanys? O sigui, no estem parlant de persones famoses que tinguin TikTok, sinó persones que hagin obtingut la seva plataforma gràcies a través de TikTok. O sigui, que siguin persones com nosaltres, des de casa ens obrim un TikTok i gràcies a TikTok ens fem famosos. Que són tiktokers. Exacte, tiktokers de naixement, diguéssim. Genoma TikTok. Qui està sobrepassant a Charli D'Amelio amb tants números en guanys, en ingressos, segons la revista Forbes? Teniu alguna idea? Amancio Ortega. Estem dient que són gent nascuda a TikTok. No, jo no sé què fa l'Amancio Ortega en els temps lliure. Pues no ho sé. Jo sé qui és. Tu saps qui és? A veure, veiem el vídeo d'aquesta noia, segona noia que parlarem avui. Doncs aquesta que heu vist ara mateix es diu Addison Rae, que és la noia de la que farem el TikTok la copiarem el TikTok aquí a la Brava avui. Ella té concretament uns 79,4 milions de seguidors, a punt d'arribar als 80 milions, quasi res, no? Però ja veiem que es porten una mica amb Charli, que té 112.000. Com nosaltres, més o menys. Hi ha la Charli D'Amelio, l'Addison Rae i nosaltres. I la Brava, bueno, Planeta Jove, i tant. Per qui no la conegui ara d'Addison o no hagi sentit mai parlar d'ella, és una noia de 20 anys, com la Judit i jo, i l'Ivan quasi, que en té 21, que va néixer a l'estat de Louisiana, que aquest cop està al sud dels Estats Units, i és on ha viscut sempre abans de saltar a la fama, igual que Charli D'Amelio. De fet, la Addison va arribar a estar matriculada a la universitat per estudiar comunicació i periodisme, igual que nosaltres. Això ens fa una mica de mal. Ens fa una mica de mal. Fa una mica de mal, però al cap de poc, al 2019, va deixar els estudis perquè va veure que començava a créixer igual que la Charli i va voler traslladar-se amb tota la família a Los Angeles. I la perseguien pel campus, perquè la gent la perseguien, la reconeixien i bueno, li deien pues, sí. com a fans, perquè vaig estar buscant informació sobre aquesta noia. I al final, doncs, bueno, perquè també destinava tant temps a la plataforma i va dir, ho deixem i anem a provar sort. És que, de fet, mentre encara vivia a Louisiana, feia algun viatge a Los Angeles per col·laborar amb altres tiktokers i fer més col·laboracions i estava anant quasi cada cap de setmana, agafava un avió de Louisiana a Los Angeles, que són 5-6 hores d'avió, no és aquí... no és poquet, però va decidir, tota la seva família va dir, vinga, anem a mudar-nos, a veure què passa. Això, com ho veieu vosaltres? És quasi com mudar-te a Barcelona. Sí, però ho deixes tot enrere, la feina dels teus pares, la feina, tot. Si es van mudar és perquè ho tenien molt segur i sabien els diners que anaven a guanyar. Hombre, quants seguidors tenia quan va fer el salt? No ho sé, però devia tenir més de 10 milions. I potser ja anàvem un contracte, Clar. Ja anàvem un contracte. Però quin contracte més important com per mudar-se. Bueno, l'Addison també és ballarina professional, igual que la Charli, és influencer, és actriu. A veure si podem veure el remake que ha fet ara mateix aquí a la pantalla de He's All That, que és una... O sigui, la pel·lícula original es diu She's All That, és una pel·lícula de 1999, i Addison fa de protagonista al remake que es diu He's All That, que s'estrenarà a finals de 2021 a la plataforma Netflix, o sigui que la podrem veure tots. I és el seu debut com a actriu, i a veure què tal li va. És cantant, és actriu, és ballarina. També és polifacetiquíssima. Bueno, sí, clar, se posa les plataformes a totes per exprimir-les. Com dèiem, és això, és cantant. Fa poques setmanes ha tret el seu single debut, que es diu Obsessed, i el van a promocionar al programa de Jimmy Fallon. Sabeu quin és el programa de Jimmy Fallon? És un presentador molt important dels Estats Units que té el seu propi late night, diguéssim, on convida gent famosa a fer actuacions, els hi fa entrevistes, i és un home que és molt estimat perquè és molt graciós, el Jimmy Fallon. Ja et passaré el seu WhatsApp, Ivan, ja si el coneixes. I per últim, també tenim que ha tret la seva pròpia línia de maquillatge, a veure si la podem veure. Ha tret el seu propi podcast com Charli D'Amelio, però aquest cop amb sa mare, que està a Spotify, es diu Mama Knows Best. I bé, ha sigut això, ha sigut mudar-se a Los Angeles, començar a parlar i a gravar i a crear contingut sobre la seva vida allí, i això és el que l'ha acabat fent tan famosa. I ara, doncs, només el 2019, sense comptar l'any passat, va guanyar $5 milions
segons la revista Forbes, i el 2020 jo calculo que seran bastants més, però encara no se sap. I s'ha fet inclús amiga de la família Kardashian, i amb això ja us ho dic tot. És veritat. Si és que Sí. te fas amiga d'algú de la família Kardashian, Ja, a més crec que surt és al brutal. reality. Va sortir aquest dijous a la nova entrega del reality de Keeping Up with the Kardashians, Ja ho té tot amb aquesta vida, aquesta noia. sí, amb Kourtney Kardashian i ja està. Això ja és una celebritat. Ja no és tiktoker, ja no és influencer, sinó que Addison Rae ja ha passat al següent nivell. Ja no cal que acabo la carrera de periodisme, però nosaltres sí. Nosaltres ens costarà una mica més. No, igual Planeta Jove TikTok fa un boom. Igual Bueno, fa un boom i ens fan contracte Sí, a Los Angeles. A Los Angeles. Però mentrestant haurem de fer una miqueta d'espectacle. I ha arribat el moment. Tan espectacle. Ha arribat, Tal amics i espectacle. amigues. Ha arribat el moment que estàvem esperant de Entri gravar vestit. el TikTok. Però no ho podrem fer sols, sinó que demanarem a l'Aivet, que avui està al control, que ens agafi el Però és mòbil. que la gràcia és ficar-lo aquí, el mòbil. Ah, el posem aquí? Sí, jo el deixaria aquí. Vale. Bueno, nosaltres ens aixecarem. Ens aixequem. Bueno, igualment, sense... És una mica complicat, això, eh? A veure si I tant, m'aixeco, tan se me complicat. veurà... Si m'aixeco, se mos veurà aquí a la càmera. Sí, se't veu just tallada, però se't veu. Vale. Aquestes 19 persones que ara mateix estan en directe... 19 persones! S'ho deuen d'estar passant pipa. Ostres. Potser podríem apujar una mica la càmera perquè Sí, se'ns vegi sí, bé com estem gravant el no. TikTok. Agafem els micros perquè així ho estarem narrant una mica a la ràdio. La catàstrofe, vols dir? La catàstrofe. Que no. Bueno, sort que tot això passa després per edició i... Estic nerviós, no? Però això com sortirà? M'ho expliques? Saps què sembla, això? Espera, Lluita, agafa't un micro. Espera, sí, agafa'm el. Ara soc la Judit, ara soc l'Ivan. Realment estem intentant fer un TikTok amb micros? No crec que sigui... Però... Hauríem d'obrir una Saps- predicció Sí. aquí per dir això sortirà bé, sí, no. Això sembla que... Sabeu els partits de futbol que estan els comentaristes drets, amb els auriculars posats? A veure, és que Però- la cosa del TikTok és que s'ha de gravar de peu, Sí. Vale. s'ha de gravar amb el mòbil aquí apoyat, Ui, que no és complicat, això. de manera que ens veiem nosaltres també. Vale? Vale. Complicat, això, no? Però en teoria... Llavors... no cal. Llavors, què passa? Que no ens veiem, ha d'estar molt més lluny, això. Ostres, vols dir que... I Sí. en vertical no es pot? Ha de ser en vertical, perquè en si ho vertical, fas en horitzontal. en horitzontal ets boomer, denota boomerisme. Sé molt, M'ha caigut. Ei, És que improvisació pura i brutal, dura. és que brutal. Vale. Bueno, doncs Vale. ara mateix I ara què passa? Que no cabem, òbviament. estem posant el mòbil amb un suport Ai. i estem els tres davant de la taula. S'ha de narrar tot això, perquè si ha de sortir a la ràdio serà una mica difícil. Vale. Vale. Llavors. Ens veiem... Jo no em vull veure massa. Fem una pràctica o anem T'has de directe posar, al t'has de millor, posar. al meollo? Algú s'ha de posar davant. Tu. Vale, doncs tu et poses aquí, a veure, amb el micro. Vale, Vale. aquí sí que ens veiem bé. Vale. Com era, que no me'n Doncs recordo. ara ja estem en posició, els tres, davant del mòbil. El resultat final no el podreu veure fins que el pengem a TikTok. Esperem que les versions coincideixen i que no s'hagi gravat posteriorment perquè no hagi sortit bé. A veure, recordem un moment sense música, vale? És primer tu, després daus, clap, palau, braç i braç. Tornem a repetir que està Vale? desconcertada. Vinga, més ràpid és tu, daus, així, Pum. braç i braç. De locos. Una cosa, al Sí. moure els micros no sonarà gaire radiofònica en directe. Què ha passat? No ha passat res. He desconnectat un micròfon sense voler. No he desconnectat. Ah, no. Ja està, No, ja està, no? Fem Sí, així? sí, perfecte. Adam? Hola. Sí? Ole, Vale, gràcies. Vale, no res, són coses del directe que toca. Sortirà bé? Òbviament no. Quins ànims. Òbviament no. Vinga, som-hi, vale? Ai, espera. Sí, dona-li tu. La a lo Judit de- i la Laia van al vestides contador. amb els colors invertits. És veritat. Se nota que A veure, però deixem els moda, micros, perquè no es pot ballar amb els micros, sabeu? Deixem els micros.
Home, no, però que així se quede corporatiu. Vale. No sé si sortirà gaire bé, però bueno. Ens hem equivocat, tornem. Jo el guardo perquè simplement s'ha de tenir de record. Vinga, va, aquesta vegada sí que surt. Però us hauria de posar una mica més enrere perquè si ens fiquem les tres en línia no sortim a la càmera. Vale. Judit, què fas? Estic proposant de fer un directe... Penso que un directe ja ens està ja prou espectadors. No cal, vale? Vinga, merci. No, perquè era I bé. contingut que podem aprofitar. Vale. Però agafo el micro o no agafo el Jo micro? no ho entenc, la gent s'ha desconnectat, però sí, és el millor del programa. Al Llu comença tot. Sí. Que com ha ido esto? Ha anat molt bé, ha anat molt bé. Fantàstic. Jo, 18 persones mirant-nos, vaya. Jo... A mi? Vale, A mi acceptem. me gusta. És un 5. Bueno, creiem que el tenim, vale? Bé. Ja ens podem tornar a sentar i tots al seu puesto, que acabarem el programa. Gràcies a la Ivet per aquesta ajuda. Per aquesta ajuda. Ep. També és una crac a TikTok, ni sap molt més que nosaltres. És TikToker també, la idea? És És una que, gran és que tiktoker. la Ivet ja li agafa més l'edat, no? Clar. De TikToker que nosaltres. Ai, però això me sap una mica de greu. Te sap greu, però si després ho penses, dius, buah, la Charlie D'Amelio sí que té 16 anys, però la Addison ni té 20, com nosaltres, és de la nostra edat. Que No va ser res. Podem ser unes Ui, cracs. s'ha de baixar una mica la càmera. Ara vaig a baixar. Ojo, els auriculars. Liada. Liada. Ai, quina edició hauré de fer jo pel programa de la ràdio. Ja I està, tornem al lloc. Mal lloc. I després d'aquest espectacle, tornem a les seccions habituals del programa i continuem amb el verdad o fals de l'Ivan. Veritat o fals? M'agrada molt que encara que el Xavier no hi sigui, continuï estant a les cortinetes. Volia Perquè dir des del començament, però... està al so de sonant. les cortinetes. El Xavier. Bueno, pues, aquesta setmana que estem parlant de TikTok, evidentment, us porto curiositats de TikTok. Llavors, incís, abans de començar. Evidentment, com sempre, com cada setmana, hi ha molt número. Hi ha molt número. Ja molt número. Que t'ha gustat a ti un buen número, A mí los números, donde haya un buen número que se quite la letra. Hi ha números. Què passa? Que si un és fals, pot ser pel número, m'explico? Vale. Perfecte, meravellós. Vale, comencem amb la primera. I farem prediccions avui també? Sí, evidentment. Sí? Perfecte. Xat, evidentment, la gent que ens està veient pot participar. Farem aquí una enquesta petita. Si voleu guanyar alguns planetes, que ja sabeu... Sí, són planetes, Són no? els punts del canal, estem Els en punts del planetes. canal que tindran un detallet al final del programa, si va bé tot. No, al final del programa, al final de la temporada. Heu de participar. Pues comencem amb aquesta i és el 90% dels usuaris de TikTok utilitzen aquesta aplicació almenys una vegada al dia. I quan la utilitzen, de mitja, la utilitzen el 52 minuts. Perdona. A veure, Però veu fals. jo diria que TikTok és una xarxa social que tu hi entres i què passa? Que a la For You page trobes vídeos infinits i no pots quedar-te a mirar un sol TikTok perquè ja t'està sortint el següent i dius, buah, que bo, anem a compartir-lo, te'n surt un altre... 90% de la gent. És que 90% és molt, però jo diria que sí, jo diria que és cert, Vinga, va, jo també dic que és cert. perquè és algo... És un forat negre, TikTok. Sí. És que el tema TikTok, el que te vagi sol i no tinguis que fer esforç, que simplement tinguis que veure la pantalla,
És que és això, És que t'absorbeix. i és el que deia la Laia, que no s'acaba mai, T'absorbeix. i tu realment, jo sóc una de les persones que TikTok intento no entrar-hi perquè... Perquè si si entres no hi surts. Si entres, estàs una hora, mínim, i, per exemple, doncs tenim un grup de classe que amb la Laia ens passem TikToks que són molt bons, però clar, després d'aquest TikTok t'entren els teus recomanats. Claro. I ja no surts de la plataforma. És per tant, impossible. intento no clicar. Però bueno, i caic. Doncs us diré que és cert. 52 Uei. minuts quan la gent entra a TikTok. És molt. És molt. És moltíssim. És una pèrdua de temps molt gran. Sí. I que si no mires més TikToks, dius, ai, ara que m'ha sortit aquest, anem a provar-lo a veure si em surt a mi el ball, també. Això ja O sigui... jo Bueno, avui sí, tampoc. eh? Avui sí, eh? És veritat, avui m'ha tocat fer Avui TikTok. sí. Doncs és cert, és molt heavy que 52 minuts del dia sencer, de les 16 hores que estàs despert normalment, les passi a TikTok, si utilitzes TikTok. És molt heavy. És molt heavy. Següent. Continuem. TikTok compta amb 50 milions d'usuaris actius mensualment. Només superat per Twitter. No. Twitter no és. Facebook. Fals. I ara m'ha aixecat així la Però és que senya. això és una doble... Això és una doble... Això és una doble, perquè és com una doble pregunta. La primera és 50 milions i la segona és que el supere Twitter només. Ja us he dit abans que si són 50 milions no serà perquè és 450 Però és que aquí pot canviar o el número o pot canviar No. Twitter. Llavors jo diria que és fals també, perquè em sona més Facebook, que té més usuaris, tot i que no m'entenc, sí que hi ha boomers en aquest planeta, que estan tots a Facebook. Claro. I Jo va no ser dels veig primers. fals. Tothom té un usuari a Facebook, encara També. que no el faci servir. Però ha dit usuaris actius, eh? L'Ivan? Actius de què? Actius. de qui Però són? sí, podria ser, no ho Sí. sé. Sí, no? Fals. Jo us diré que tinc la compte de Facebook manejada, per algun motiu que desconec. A veure, La compte de fica't al micro. Tinc la compte de Facebook manejada, jo. Per algun motiu que no sé. No tinc Facebook, jo ja. Bueno, i us diré Fals. que és fals, Bien, molt bé. però perquè TikTok supera tant a Twitter com a Snapchat, ara ja és més normal, perquè Snapchat quasi ja no s'utilitza, el supera els dos, amb 50 milions d'usuaris actius mensualment. Facebook, no? Però Facebook no. Facebook no. Claro. Llavors qui supere? Qui supera aquí? Qui supera aquí, al final? Doncs el Facebook al TikTok. Ah, vale. Sí, sí. Aquest... És que m'agrada a mi. Avui en dia, Sí? TikTok està traduït a 75 idiomes i és utilitzat en la majoria dels països del món. En 150 mercats, que serien els països. Jo dic que sí. Però a Xina no, perquè tenen el seu propi TikTok. Jo diria que sí. A Xina tenen el seu propi TikTok? Sí, per temes de censura i tal del govern. De fet, TikTok es va crear a Xina, però ho van voler expandir i van fer com un TikTok a part, per la resta del món. És que crec que viuen en Però un altre Déu, món, eh? podeu Jo guanyar crec que és pocs verdader. planetes Jo votant diria que de verdader, fals. vinga. Jo, sí. Esperem una miqueteta que acabin d'escollir els que ens estan veient en directe a Twitch, però jo crec que està molt clara la cosa. Està clara. Està clara. Sí. 75 idiomes, eh? O sigui que n'hi ha... Està TikTok en català? Jo diria que Que no. sí. No? Jo no ho diria sé, que eh? Jo el tinc en anglès, però... Perquè tinc el mòbil en anglès. Sí, tu també? Sí. Molt bé. A mi, clar. No? Després quan Per te aprendre vols una buscar mica. algo a ajustes, te cagues una mica Clar, i dius, ai, sí. ai, ara no sé. Sí, però... perquè estàs acostumada amb la configuració en català. Claro. Bueno, jo em decepciono mateix i el tinc en En castellà? Espanyol. En espanyol. L'idioma de l'imperio. Ojo, Ivan, que ens n'anem. Què? La resposta final d'aquesta? La resposta final d'aquesta és que... esperem que s'acabi la votació. Ja s'ha acabat, ja. acabat. S'ha acabat. Perfecte, meravellós. Que és cert. 75 idiomes i 150 països. I volia dir el que la Laia m'ha pres, m'ha agafat de la butxaca i m'ha dit no, que Xina té el seu propi TikTok, encara que TikTok va aparèixer a Xina.
pel tema censurar. Això fa una mica de respecte, aquestes censures per part dels governs i no poder veure el contingut que s'està creant a la resta del món, dona molt que pensar. Sí. Dona molt que pensar, la veritat. Un país molt hermètic, sí. Sí. Sí, que busquis que, per exemple, a Corea del Nord no pots... Bueno, a part entre les moltes coses que no pots fer a Corea del Nord, no pots veure pel·lícules de Hollywood. És un exemple molt estúpid, perquè no pots fer moltíssimes més coses, però Però no, és ho algo parlat que aquí tenim... una vegada, el tema pentinats. Això És veritat. és algo que xoca molt i per nosaltres està molt normalitzat. I per últim, una cosa que vam parlar aquí en un programa, si hi ha algun fidel o alguna fidel que se'n recordi, que és Android contra iPhone. Ui, t'estàs posant aquí... Terreno pantanoso. En un aquí. terreno... Trencant una llança a favor d'Android, que és el que a mi m'agrada, Sí. el 80% de les descàrregues de TikTok són d'Android. Jo diria que és fals, més que res perquè Hi ha més sí, als Estats Units el que predomina és l'iPhone i és on m'atreviria a dir que és on hi ha quasi molts més usuaris de TikTok. I també que, això no ve al tema, però el contingut, els TikToks gravats amb iPhone es noten de molta millor qualitat que els gravats amb Android i això és un fet i ja està. Vull dir, no estic dient res subjectiu, sinó que són facts. Bueno, això se podria debatre, perquè... No es podria debatre, Utilitzant una bona qualitat de però és que l'aplicació no t'ho càmera. agafa igual. És igual que les històries d'Instagram. La cosa és que la manera que està feta l'aplicació, això passa igual que a Instagram. Les dimensions i a l'hora de pujar el vídeo ho fan d'una manera diferent perquè, jo crec que perdi qualitat. No sé si està feta aposta o què, però jo diria que sí. Jo simplement veig la pèrdua de qualitat, ja no sé si ho fan expressament o no, jo crec que s'hauria de poder millorar perquè... Però també et dic que si tu des d'Android tens una bona càmera i graves amb la càmera del mòbil i després Sí, en aquest sentit, ho penges a Instagram, no es nota la diferència. Però és la manera com s'incrusten els textos que vols posar o els filtres o els efectes que no ho acaben de posar bé. O sigui, l'arxiu o el contingut està ben gravat, però a l'hora de posar-li tonteries com textos, filtres o sons, queda diferent. Bueno, doncs us diré... Sí, que... resol, perquè és que amb aquest debat no Sí, acabaríem no mai amb la Laia. Us diré Que Android és millor, ja està. Sí. Que és fals, però a mitges. És fals, Veus? però és fals perquè les dades estan desactualitzades. Aquestes dades eren certes fa 3 anys, 2018. O sigui, que al 2018 hi havia més Android que iPhone a TikTok, no? Sí, un 80% d'Android. Uh-huh. És a dir, és fals, sí. I no recordo ben bé, però estan molt a la part, un 54-56 Uh-huh. Sí? d'iPhone Android. No recordo quin en cada un, però estan molt a la part. I si hi ha aquí un marge d'error, ja està. No? I fins aquí. I fins aquí, doncs, ara també seguint la habitual organització del programa, continuarem amb la secció de El creador de la setmana. El creador de la setmana. Bueno, aquesta setmana us ficaré una miqueta la meva dels llavis, com se diu. La meva dels I llavis. ara que tot just podem anar de concerts, o hi podem anar molt poc, aquesta setmana us vinc a recomanar un grup de música lleidatà, que jo vaig tenir el plaer de poder-hi anar una vegada al meu poble i m'ho vaig passar pipa. I aquest grup és Pernil Salat. Estan Que bo, el pernil salat. a Instagram i els podeu buscar a Instagram. És un grup de versions, canten versions. Sí? No et sabria assegurar si ara tenen cançons pròpies, però jo, quan els està buscant, per mi és un grup de versions que són uns fenòmenos, tots i cada un d'ells. Jo crec que els he escoltat en alguna festa major. Jo els he escoltat en Però- una festa i... Clar, i et sona el seu nom, no? Perquè dius, Pernil Salat. És que és un nom Sí. molt original, la és molt veritat. Sí, original, sí. És molt original. I doncs això els podeu buscar a Instagram, Pernil Salat, i si teniu l'oportunitat d'anar a un concert seu, no ho dubteu i endavant.
aprofiteu ara qualsevol acte cultural que es pugui anar, ja sigui doncs, Sí. un grup de versions, o sigui una obra de teatre, aprofiteu, És veritat. aneu, perquè és un sector que està bastant tocat. Sí, la veritat és que Bastant sí. tocat. Jo que estic una mica dins, no del tot, però bueno. Tens un peu dins? Tinc un peu dins i és un sector que ara mateix, amb el tema salvaconducte cultural, està patint. Està patint perquè no pots anar a Madrid a fer-te una farra, però no pots anar a Barcelona a la sala Barts. És veritat. I fins aquí el creador de la setmana, el grup de la setmana. Doncs després de fer aquesta recomanació al grup de versions per Nil Salat, nosaltres ens despedim. Esperem que us hagi agradat aquest programa d'avui, que per cert tenim música de fons gràcies al nostre realitzador. I Ja s'acompanya. la Ja s'acompanya. Sí. Que estan aquí al xat, estan venerant el realitzador d'avui per posar música de fons que diuen que ets un i una genio. Fenòmenos. Estem supercontents avui de tindre't aquí, Adam, i res, esperem que també vosaltres des de Twitch us ho hagueu passat una molt bona estona i res, ens veiem la setmana que ve. Efectivament. Adeu! Adéu, fins la setmana que ve.